Seny, tio. Vinga, som-hi. Som, Enric. 20, dreta 2 més, 50 vistos. Deu. 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi. 20, dreta 2 més, 50 vistos. Hòstia. A dret i esquerra nou tope. Saltet 60, esquerra nou tope, per dreta nou tope, 80 vistos. Presentet amb esquerra 10 tope i 40, ojo, dreta 8, ràpida i frena molt, 30, esquerra 5 menys tard, 5 menys tard, per saltet i dreta 8, per esquerra 6, tanca 5, ojo exterior, 30, amb resentet i dreta 6, ràpida, mossega, per esquerra 8, final menys, per dreta 3, més important, contra esquerra 3, més puja, per dreta 6, llarga, tanca 4 més, puja, per esquerra 4, molt llarga, amb gas. Ara esquerra 4, molt llarga, amb gas, puja, 30. Rasant meu, amb saltet, i esquerra 6, no interior, possible a tope, per dreta 6, rapidíssima, amb saltet, 40 vistos, al fons esquerra 5, ràpida, no, per dreta 6, llarga, ràpida, acaba rasant recte i ojo, frena molt, cruce dreta 2, passar, cruce dreta 2, passar. Hòstia. Va, easy. Va, per esquerra 6, ràpida, baixa. I ojo, salt dolent amb dreta 6, ràpida, 50. Saltet bo i dreta 6, tope. Per esquerra 66, per dins, tanca 5 menys. Per dreta 3 més. 50 vistos, trencat. Al fons, esquerra 4 més, es tanca 40. Esquerra 9, tope. Per dreta 8, tope, 60. Esquerra 82, tanca 5, molt ràpida, ampla, 20. Saltet i dreta 62, tanca 4 menys, no. Tanca 4 menys, no interior, 20. Esquerra 6, tope, 30. Ojo, parat, dreta 6 menys, contra esquerra 1, girar, no interior, 50. Joder. A fondo sobre resentet i esquerra 9, tope, 80 vistos, tope. Al fons, ojo, esquerra 7, tope, amb fe, sobre rasant, sobre i ojo, frenar 30, dreta 5, ràpida, amb fe. Frenar 30, dreta 5, ràpida, amb fe. 30, mica tard, esquerra 6, menys, baixa, trencat. 6 menys, baixa, trencat, per Badembo. I dreta 3, tanca 2, ojo interior. Per saltet dolent i esquerra 5, menys, per dins. Per dreta 3, rodona, es tanca. Per salt meu, fora. I esquerra 3 més, important, 80. Obre't i frena poc, esquerra 3, molt important, puja. 3 més, molt important, puja. 80 vistos, tope. Amb resentet a dalt, ataca, amb rasant, dreta 6, interior, a sac. Per mica tard, esquerra 5, ràpida. Per dreta 5 menys. I saltet amb dreta 3, es tanca. Saltet amb dreta 3, es tanca. Per esquerra 6, tope. I frenar 20, mica tard, esquerra 4, ràpida. Acaba esquerra 5 menys. 30. Vistos, frenant, obre't dreta 3 més. Obre't dreta 3 més. I 20, puja. Mica tard, esquerra 3 més, ràpida, 30. Frenar, esquerra 3, menys, aguantar, per dreta 4, llarga, sobre 5, interior, tope, sobre 5, interior, tope, 40 vistos, situar a dalt, mica tard, esquerra 3, tanca 2 menys, sobre rasant, obre, a fondo 30, dreta 6, tope, interior, per esquerra 83, tanca 5 menys, per dreta 4, tanca 3, 20, dreta 5 més, interior, i frenar esquerra 3 menys, puta tard, 3 menys, puta tard, per dreta 2 més, per dins, per esquerra 3 rodona, ampla, final dins, per dreta 3 puja, important, 50, per l'esquerra, a dalt, ojo esquerra 2 més tard, ojo esquerra 2 més tard, important, 50 vistos, puja, a dalt, mica tard, esquerra 3, es tanca sobre rasant, 30,
esquerra 4, tope. Per dreta 5, tanca 4, ràpida, 60. Esquerra 7, tope i frenar poc. 30, 7 tope i frenar poc. 30, dreta 52, tanca 4, ràpida interior. 52, tanca 4, ràpida interior. 30, pedent, menys, bo. I esquerra 3, tanca 2, puta, tanca 2, puta. 60, baixa. En fe. I dreta 5, ràpida. Possible fondo, important. Per esquerra 4, molt ràpida. Per dreta 6, llarga, tope. 4 molt ràpida. Dreta 6, llarga, tope. 80 vistos. Amb compressió bona. I resant amb dreta 7, menys. I per esquerra 6, tanca 5 i tanca 4 menys, molt llarga, 40. Situar, tard, dreta 3 més, puja. Important. Per ojo, esquerra 2, rodona, no exterior. 30, mica tard, esquerra 4 menys. 60 vistos. Al fons, situar, badent i dreta 3 més per fora, important, 3 més per fora, important, 20. Mica tard, esquerra 4, ràpida. Per dreta 8, molt llarga, a fondo, acaba, muro, menys, contra esquerra 2, rodona, llança'l, 2, rodona, llança'l. I puja, 80 vistos. A dalt, dreta 9, tope. Per esquerra 84, tanca 7, possible tope 60, frenar 60, frenar, resant i dreta 42, ample, tanca 2 més, 30, mica tard, esquerra 5, ràpida, acaba, resant amb dreta 5, tope 40, baixa i frenar molt, esquerra 5 menys i saltet 10, esquerra 4, tanca 3 menys, puta, tanca 3 menys, puta, 20, situar, saltet, interior per dreta 2, rodona, no sé, ja em faltava una curva o alguna cosa. 2 més, rodona, acaba, dreta 5 més sobre rasant, per esquerra 5 més curta, 60, al fons, ataca, saltet amb dreta 8, menys, ui, va, perdona. Va. Vinga, per esquerra 5 curta, 60, al fons ataca, no estic segur, al fons ataca, saltet amb dreta 8 menys, 10, mica tard, esquerra 6, possible tope amb fe, 6, possible tope amb fe, acaba saltet, tope, 100 vistos, al fons, ojo, frenar, sí. Obre dreta 3, rodona, ample, llença, bueno, no és ample, llença, per esquerra 6, tope, per dins, 40, saltet pel mig, tope, 40, s'afriquifica, saltet bo, amb gas, 50, situa't, cartell groc, saltet bo, 30, i frena molt, i saltet dolent, i dreta 6 menys, puta, 80, baixa, al fons, dreta 8, rapidíssima, i 30, esquerra 6, tanca 4, 20, tanca 4, 20, mica tard, esquerra 5, ràpida, 50, esquerra 9, menys, parat, dreta 3 menys, acaba pont, parat, 3 menys, acaba pont, 20, esquerra 2 més tard, 80 vistos, tope, al fons, dreta 6, tanca 4, menys, aguantar, contra esquerra 2, interior, 30 sobre rasant recte, i esquerra 6 menys, per dreta 5 més bona, 50, mica tard, dreta 7 tope, acaba estret, 80 vistos, per l'esquerra, al fons esquerra 82, tanca 7, possible tope, tanca 7, possible tope, 40, esquerra 9 tope, per dreta 8 final, menys, per esquerra 7 molt ràpida, 80 vistos, al fons dreta 6, dreta 8 tope i ojo, frenar molt amb 50, esquerra 3, tanca 2 menys, tard, sobre pont, pas aigua per l'esquerra, 20. Cago en Déu. Vamos. Perdona, Enric. 20, dreta 3 menys, 20. Dreta 3 menys. No exterior. 40. Argila patena i ojo xicant natural per la dreta, per esquerra 5 més, 30. Esquerra 6 tope, argila 80. Trencat, cuida, dreta 7 patina full, 80 vistos, com puguis,
acaba esquerra 9, tope 50. Acaba esquerra 9, tope 50. I esquerra 9, tope llarga, en fe. Final, ojo, sotrac argila, no exterior. 50 al fons, ojo, frenar, dreta 9, i ara 5, per esquerra 5 més. És que no sabem d'on són. Tranqui. Molt ample, contra dreta 5, tope, puja, 40, dreta 4 més per dins, per 50, puja amb saltet, tope, a dalt, ojo, mica tard, esquerra 4. És aquella. Vale, amb resentet, important, 40, esquerra 9, menys, per dreta 5 més, 40, esquerra 7 llarga, tope, 50, amb resentet recte, i dreta 8, tope, amb fe, 60 vistos, amb saltet, recepció dolenta, 10, mica tard, esquerra 3, més, 20, dreta 8 sobre rasant, i ojo, frenar 30, mica tard, esquerra 3, tenca 2, més, 20, esquerra 6, molt ràpida, acaba rasant recte, i frenar amb 30, dreta 3 menys, no interior, 30, dreta 6 llarga, tope, 30, resentet, tope i 50 vistos, frenar al fons, dreta 5 menys, 10, rasant amb dreta 7, tope 50, baixa, esquerra 6, menys, 30, i mica tard, esquerra 4, sobre rasant, tenca 3 fang, i puja, important, 10, dreta 5, rapidíssima, per esquerra 6, ràpida, no, 80 vistos, frenar, saltet, i dreta 5, menys, per esquerra 4, menys, per dreta 3, més bona, 20, esquerra 7, menys, sobre rasant, contraataca, saltet amb dreta 6 més, 40, frenant, esquerra 4 menys, puta, saltet i 40 vistos, ataca, dreta 6, lenta, sobre rasant, ojo, frenar 30, mica tard, esquerra 2, es tenca, i puja, important, per dreta 54, tenca 4 i tenca 3, puja, amb gas, per mica tard, esquerra 3 més, sobre rasant, 10, dreta 4 més, puja, acaba badent, 30, puja, Moment. Ara. sacrifica, rasant, 30 i 20, rasant tope recte, merda, 40, situar, salt, bo, dreta 9, 30, puja, rasant meu i esquerra 7 llarga, per mica tard, dreta 4 més, amb fe, ara, dreta 4 més amb fe, acaba rasant tope i dreta 9 curta, 50, dreta 6, tenca 5 menys, saltet, contra, esquerra 8 menys, per dreta 4 menys, passar, dreta 4 menys, passar, 10, argila, esquerra 3 més llarga, amb resentet, 20, dreta 8 menys, interior, contra, esquerra, per dreta 2, rodona, important, 40, amb saltet, i rasant amb dreta 9, tope, badent, boi, esquerra 6, tope, amb fe, acaba salt, tope, no dubtis, 30, saltet i dreta 8, ràpida, acaba interior, per esquerra 7, tope, puja, i rasant amb esquerra 7, tope, 40 vistos amb fe, esquerra 7, ràpida amb fe, i ojo, frenar i situar 30, dreta 3, més per fora, important, 60 vistos, puja, a dalt, esquerra 83, acaba rasant tope, i esquerra 8 tope amb fe, i ojo, frenar molt, 30, obre, dreta 4, tenca 3 més, sobre rasant, 40 vistos, baixa, badent bo, i esquerra 5 ràpida, 30, rasant meu i esquerra 5 ràpida, acaba 7 llarga, fondo, ojo, salt per la dreta, vale, aquesta és la 7 llarga, 5, ja, bueno, no sé on soc. Vol, que tancava, Enric! Te l'has menjat. Sí. No passa res. Merda. Tranqui. I la tens, aquesta? Sí, està apuntada, està apuntada i tot, està apuntat. Vale. Mà esquerra 6 ràpida, 50 vistos. Frenar, saltet, 20, dreta 42, tenca 3 més. Per esquerra 7, tope. 60 vistos. Situar, salt ràpid, recte, frenar molt, 40, situa't, saltet i esquerra 4, menys, tard. Per dreta 3, rodona, llança'l, acaba saltet i parat, dreta 6, menys, saltet, contra, esquerra 2, rodona, ample, llança'l, no interior, 40 vistos, situar, dreta 3, tenca 2, rodona, llança'l,
40. Ojo, frenar molt, esquerra 2, menys, interior a sac, 30 vistos. Situa't saltet i dreta 6, llarga, tope. Per esquerra 82, tanca 5, menys. Per dreta 2, rodona amb gas, llença'l. 60. Mica tard, dreta 8, menys. Per esquerra 6, tope, bona, amb fe. Per dreta 7, tope, interior. Per esquerra 78, final, menys. Per dreta 4, tanca 3 més, 4, tanca 3 més, 50. Esquerra 9, tope. Per dreta 9. Per dreta 8, tope. I frenar, salt, i esquerra 4, menys per dins. Per dreta 7, tope amb fe. Situar 20, mica tard, esquerra 5, tanca 3 menys. Ràpida, 80. Al fons, ojo, frenar, esquerra 2, 3, tanca 2 parat. Final, contra dreta 1 sobre pont. No sé si ens pitaven o és algú que xiula. No sé si tenim algú darrere. Ara ho sabrem. Quin caos, nen. Recuerdo de un pino, Recuerdo un pino. Espera. Un tiempo de recuerdo, hay más, Hay más pinos. Sí, hay más pino ahí. ¿Qué? Cuando he visto el pino que ha hecho, uy, Nos hemos colado. colado, ¿no? Sí. He fallat 3 cops jo i un tu. No està mal, tio, has guanyat tu. No, m'he confós, tio, feia 2 esquerres abans. Hi ha un cotxe darrere? Sí, ara està arribant. Està arribant ara. Vale, és que sentia un pito i dic, em sembla que és del cotxe, no m'han atrapat.